Minasan, konnichiwa. Adivina on estem? On estem? A Chinatown. De Yokohama. El barri xinès, Chinatown, o Chukagai, com és conegut pels japonesos, és el barri més gran de xinesos aquí a Japó. Per aquí crec que no sé diferenciar si són japonesos, xinesos, tailandesos... Abans crec que he pillat alguna cosa. Crec que els japonesos tenen els ulls més... Al revés, els xinos tenen els ulls més així, però una mica oberts, i els japonesos tenen com rectes. Així també, però rectes. Ja hem passat pel carrer principal i ara estem buscant algun lloc per anar a dinar. Hem vist que hi ha un menjar que és típic d'aquí. I què és això? Pan chino relleno, de lo que sigui. Això són corbs. Sí, Hi ha un munt aquí a Japó. Com has dit? Un? Un pan chino relleno, del que sigui. Sí. Però no del que vulgui. I ara estem mirant a veure si trobem algun lloc barat entre els carrers secundaris. Sí, a veure si podem dinar alguna cosa. Ei. Ens hem decidit ja per un lloc. Té aquesta pinta, Ebi no. Ebi. No sé ben què collons és això que Sí, estava però està menjant. molt bo. És algo picant, però està boníssim. Sí. I el que ens ha tret... Arigato. Ens ha tret com ha sabut, no entenen anglès, ens ha ensenyat unes targetes on posava el que era per persona i tot això en anglès. I bé, és un xino molt amable. Bueno, acabem de menjar. Ja han sortit i just comença a ploure i això sembla que no apaciguarà. Anem a veure el que queda del barri xino. Aquest d'aquí al darrere meu és el temple Mazu Miao. I se te ve. I està dedicat a la deessa que cuida dels mariners que surten cada dia al mar per agafar peixos, a capturar peixos, cazar magic carps, peque surt, etcètera. I hem acabat de Chukagai, que és com es diu en japonès, Chukagai. I ara anem a veure una miqueta l'epicentre de... l'epicentre... Ara anem a veure l'epicentre de Yokohama. Y este es el set de rodaje. Sí. Tiene ara tapa el... Comença a ploure, bueno, avui és puja o no puja, pluja o no pluja. Bueno, aquest edifici era dels més alts de Japó i crec que és el més alt de Japó en construcció com a edifici. Gràcies. I abans tenia l'ascensor més ràpid del món, però li va treure la torre Skytree i ara un edifici nou que han construït a Xangai o bueno, per allà a la Xina és el que el té més ràpid per pujar de la baix a dalt. No, serà per de dreta a esquerra, serà filipoll. Mireu que són vagos, Sembla que sigui un aeroport. Pero no la vida terra, home, que per no... Ah, vale.
verifico la informació. Aquest edifici és el més alt de tot Japó. Es va construir el 1993, té 70 plantes i entre elles hi ha 5 plantes d'hotels 5 estrelles, restaurants... 5 restaurants? Ah, vale. 5 restaurants de 5 estrelles. I... medeix 296 metres. Som-hi, que pugem. Per cert, es diu Landmark Tower. Arigato. Pujarem a la planta 69 i aquest ascensor arriba a quants quilòmetres? 750 metres per minut. Metres per minut, o sigui que arribarem a la 69a planta en 40 segons. 本日は横浜ランドマークタワースカイガーデンにようこそお越しくださいました。これより地上273メートルの世界へご案内いたします。扉の上がスピードメーターでございます。最高分速750メートル。時速にいたしまして45キロで走行のこのエレベーターは日本最高速のもので、地上273メートルの69階まで約40秒で到着いたします。それではスカイガーデンに到着です。ありがとうございます。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。ようこそお越しくださいました。わー。おー。Les vistes d'aquí dalt de la Torre Landmark són l'hòstia, tu. I potser és el millor dia per veure les vistes. No es veu al fons, però Yokohama de nit enamora també. Qué guapas las vistas, Vols dir alguna cosa tu? Hola, mamá. Què he de dir? Baixem de la Torre Landmark. I anem a donar un tom. Mira que ens hem trobat baixant de la Torre Landmark. Papà! Ho va trobar la Imma. Mira què he trobat jo. És meu. Sí, claro. L'ha comprat el Frankie. Quan val això? No sé, una millonada, segur. Li mirem el cul. Ho posa. Una millonada. Yokohama està a 30 quilòmetres de Tòquio i és la segona ciutat més gran de tot Japó. Oh, ara ja està ocupat. Ja hi ha amor. I fins aquí el vídeo de Yokohama. Si us ha agradat, doneu-li a like. Compartiu i subscriviu-vos si no esteu subscrits. I nosaltres ens veiem a la càpsula. Sayonara, sumiedos! Doneu-nos sort!